contra el Leganés, equip que està a la part baixa de la classificació. No sé si espereu un partit molt diferent als que heu tingut els últims dies, perquè Betis, Borussia, Mallorca tenen un estil de joc un pèl diferent. No sé si espereu un rival molt defensiu demà i on haureu de fer coses un pèl diferents a les que heu hagut de fer els últims dies. Gràcies. Ramon Salmorri de Catalunya Ràdio. L'equip a poc va recuperant efectius. Jo vull saber si consideres que això és determinant perquè els futbolistes recuperin el nivell d'autoexigència. Demà és el primer dels dos partits que no podrà seure a la banqueta per l'expulsió, per la vermella que va veure la setmana passada. Ja va dir després del partit que no estava d'acord perquè no li havia dit res a l'àrbitre, però s'ha confirmat aquesta sanció i que a més són dos partits que estarà fora. Li volia preguntar la seva opinió, què en pensa i si creu que és injust. Gràcies.
per culpa d'aquesta sanció. Demà serà Marc Sort qui estarà a la banqueta, que encara és una persona una mica desconeguda aquí. Et volia demanar si ens en podies fer una mica un retrat i explicar-nos per què s'ha convertit en una persona de la teva màxima confiança. Para gestionarlo. Santi. Santi Ovalle para la cadena SER. En la respuesta que daba sobre la expulsión, me ha parecido entender la que decía que acepta cuál es el criterio y que espera que a partir de ahora a todos los equipos, a todos los clubes, el criterio sea el mismo para expulsar. Hasta el momento, en lo que lleva de liga y lo que usted ha podido ver, ¿ve que el criterio es el mismo en cuanto a decisiones con el Barcelona y el resto de equipos? Teniendo en cuenta que solo quedan 2 partidos para acabar el año, este contra el Leganés y el del Atlético de Madrid, y sabiendo que el último partido va a ser muy exigente contra el Atlético de Madrid, de cara al partido de mañana, ¿tiene pensado hacer algún tipo de rotación, dar descanso a gente que lleva muchos minutos, que está cargada de minutos, o le da la misma importancia al partido de mañana que el del Atlético de Madrid? Gracias. Quería preguntarle si ya han hablado cómo se comunicará con su segundo, con el banquillo, dónde se situará en Montjuic y cómo dará algunas instrucciones durante el partido al banquillo y al cuerpo técnico. Gracias. ¿Es importante que usted no esté en el banquillo, que no pueda abrazar a sus jugadores cuando los cambia? ¿Cree que lo acusarán mucho? ¿Para usted es muy importante? ¿Pierde el equipo mucho? Jo volia preguntar-te per la posició del Frenkie de Jong. Està jugant de mitja punta, que és una posició que potser ell ja està més habituat, tot i que amb l'etapa del Koeman sí que va jugar més avançat. Llavors, el que et volia preguntar és si és una qüestió futbolística, de que hi creus en ell en aquesta posició, o és més de protegir-lo per una qüestió de que a ell potser ara li costa més els contactes, que la posició de mig centre potser és una posició que t'exigeix més físicament, d'estar més pendent a nivell defensiu, de rascar més, de ser més agressiu. L'estàs col·locant en aquesta posició per una qüestió que hi creus futbolísticament o més per protegir-lo? Gràcies.
Por Ronald Araujo, ya estuvo en la convocatoria en Dortmund. ¿Cree que mañana puede ser ya un buen partido para que vaya cogiendo ritmo de competición, que tenga los primeros minutos de la temporada? Yo te quería preguntar, te han preguntado antes por las rotaciones, si Rafinha es uno de los jugadores que mañana te planteas la opción de darle descanso, si has hablado con él. Gracias. Li volia preguntar també per Frenkie de Jong si està parlant més amb ell de com es troba, de com l'està veient, si hi ha algun pla específic per que recuperi la seva millor versió i una mica què és el que espera d'aquest futbolista. Gràcies. I think the important thing is for every. El que és important ho és per tots els jugadors, especialment pels jugadors que s'han lesionat, que puguin recuperar-se perfectament. Espero que puguem ajudar-lo a donar encara més i a tornar a recuperar el ritme que tenia, el nivell que tenia potser abans. L'hem de recolzar. Com deia abans, no és només amb ell, és amb en Gavi, amb els altres jugadors, amb Ronald també. Aquesta és la nostra feina. Cuidem els jugadors i, evidentment, doncs, els ajudem, els protegim també. Aquesta és la meva feina. I crec que els jugadors donen el millor de si per assolir el seu màxim nivell, per ser professional. Això és el que volem veure. Gràcies, bona tarda. Finish?